I per millorar l'economia familiar són molts els que demà tornaran a provar sort en la loteria. A poques hores de celebrar el sorteig de Reis, avui no hem trobat grans cors en una de les administracions més cèntriques de Palma. De fet, Balears és una de les comunitats que menys compra loteria de Reis. Es gastam uns 15 euros per persona, mentre que la mitjana estatal és de poc més de 23 euros. Des de l'existència d'aquest sorteig, iniciat el 1941, la grossa dels Reis ha tocat en 6 ocasions a Mallorca i de la darrera vegada ja fa 12 anys. Provam de sort amb el Niño, però no mos ha tocat un reintegro de Nadal, només. Sí, bueno, jugàvem fitxos cada setmana i després qualcun així de rampellada. Vaig fer quatre feines i demà s'hi surt. Siempre soy así. Aquí y siempre juego el mismo número, o sea que a ver si tenemos suerte este año. Suerte para todos. No, yo particularmente no gasto molt. Yo no gasto porque no puc. Entenc? Només juc, si m'ha de tocar, me tocarà tant si juc molt com si juc poc. Això és la meva filosofia.